Bueno, Biel, ¿qué? ¿Cómo estem? Bé. Bé, venim de donar una volta, no? Sí. Bueno, a veure, mira, te volia preguntar, què trobes a faltar de l'escola? Trobo a faltar molt les aules, els amics, bueno, els companys també, que és el mateix que els amics, els profes, el pati, bueno, moltes coses. Vale, t'agrada l'escola? Sí. Sí? Sí. Bueno, doncs vinga. Diem adeu. Adeu.